Tothom sabia que no era normal ni podia durar que Espanya construís més habitatges que Anglaterra, Alemanya i França juntes. El sistema financer que havia donat suport de manera temerària, de manera irresponsable, de manera irreflexiva, de manera cobdiciosa, de manera avariciosa, de manera desvergonyida en el sentit de saltar-se totes les normes de la solvència. Primer, ells fan aquesta acumulació de riquesa i després, quan es claven la clatellada, van al papà estat i li diuen «Daddy, daddy, nene pupa», després d'haver-nos enriquit amb la cobdícia més infinita uns determinats senyors que cobraven sous de Ronaldinho. Alguns a la Caixa, per exemple, fa 35 anys que cobren aquests sous. Els plats trencats els pagui vostè i ara tots els obrers estrenyes al cinturó. Congelació de salaris, mesures d'austeritat per la pobra bona gent. Ah, però això sí, diu, no, no, però mantindrem la despesa social. I per demostrar que aquí els perjudicats no seran els pobres, sap què? Aquest any apujo les tarifes d'electricitat, jo, el govern, d'un 22%. Què? I llavors dius, però escolti, es poden tenir tantes galtes? A França, el Sarkozy ha optat per implantar l'impost Robin Hood, que és prendre els diners dels rics per donar-los als pobres. I amb aquest 1,1% de recàrrec fiscal es financien els programes per protegir els que no poden pagar la hipoteca, els que no poden arribar a final de mes. Aquí no baixem ni els peatges. És a dir, és que és un escàndol. I bé, doncs qui és el culpable? El culpable és un món en el que la compra de les voluntats polítiques dels partits a través del finançament que reben dels grups poderosos ha fet que s'hagi substituït el govern democràtic pel poder que abans estava a l'ombra i ara ja exhibeix el seu domini espudoratamente, que diuen els italians, sense cap mena de vergonya, i fan la seva santa voluntat i ara estan jugant amb foc. No, el que passa és que ara els bancs, en lloc de fundar-se, es fusionen. Jo encara me'n recordo quan hi havia els set magnífics, i bueno, ja n'hi ha dos i una entitat d'aquestes que diuen que són de beneficència, en realitat són de l'únic evangeli, que és el de Sant Lucre. Jo recordo el Mario Conde l'any abans d'anar a la presó, que va fer una declaració de la renda negativa. I jo vaig pensar que un tio així se l'hauria d'escanyar, perquè vol dir que encara el mantenim nosaltres, li paguem la brillantina. Tenim primer una balança comercial per compte corrent deficitària, una balança de pagaments deficitària, un endeutament de les famílies del 120% de la riquesa disponible, quan a Itàlia és només del 30%. I llavors, esclar, això té difícil solució, tenim mala peça al taler, i és una llàstima perquè uns anys de prosperitat com els que hem tingut ens podien haver conduït a una situació molt més tolerable i molt més protegida del que se'ns ve ara al damunt. Jo el somni de la meva vida és, home, al final de tot, tenir un Lexus. Petit, però un Lexus. I, doncs ara he hagut de dir, ja, l'any que ve, sí, de cas, que s'agrupin perquè els sindicats no ho fan, que també estan mantinguts pel poder. Com que els sindicats no ho fan i no ho fa ningú, no esperem que sigui l'Església a base de sermons. Organitzem-nos per defensar-nos del fet de ser captius d'uns mercaders que tenen monopolis i lluitem contra els monopolis.